Bona vesprada. Anem a començar el plenari ordinari del mes d'abril. Comencem per la part resolutiva. Punt 1. Aprovació de l'acta de la sessió ordinària del passat 24 de març de 2025. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots en contra? Abstenció? Unanimitat? Canvia avui, Passem al punt 2, elecció jutge-jutgessa. I passo la paraula a la secretària que expliqui el procediment. Sí. A la vista que està previst que el dia 7 de maig del 2025 queden vacants els càrrecs de jutge de pau titular i substitut, amb data 22 de gener del 2025 es remet pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana a la finalització del càrrec de jutge de pau, així com s'envia al butlletí oficial de la província el bàndol de l'alcalde d'aquest ajuntament pel qual s'obri període de presentació d'instàncies per a cobrir els càrrecs de jutge de pau titular i substitut en el municipi. Sent disposat el bàndol del butlletí oficial de la província número 25 de data 6 de febrer del 2025 en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament des del 6 de febrer fins al 28 de febrer del 2025. Així mateix està a disposició dels interessats en la seva electrònica. Amb data 28 de febrer del 2025, que va finalitzar el termini de presentació de les sol·licituds, s'han presentat les següents. Ana Belén Vidal García, María Amparo Millet Pérez, Guiomar Noemí Playa Hurtado, María de los Ángeles Pérez Yuste, Sonia Calvillo Rivas, Cristina Blasco Añús, Pedro Vázquez Leal, Roberto Escrivá Miñona. Considerant el que s'ha exposat anteriorment davant de la necessitat de procedir a l'elecció del jutge o jutgessa de pau entre les persones que es van presentar per a l'elecció, es proposa al plenari de l'Ajuntament que es procedisca per a la votació del jutge o jutgessa de pau i es procedisca a la votació en primer lloc del jutge o jutgessa titular. Per favor, procediu a posar les vostres votacions a la urna. Titular, sí. ¿Abro yo? Cristina Blasco Añús. Cristina Blasco Añús. Cristina Blasco. Cristina Blasco Añús. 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 Cristina Blasco Añús i Cristina Blasco Añús. Per tant, per unanimitat dels presents, queda nombrada titular de la jutge com a jutgessa de pau de l'Ajuntament del Real de Gandia, Cristina Blasco Añús. A continuació, procedim a la votació del jutge o jutgessa de pau substitut. Roberto Escrivá Miñana. Pedro Vázquez. Pedro Vázquez. Roberto Escrivá Miñana. Roberto Escrivá Miñana. Roberto Escrivá Miñana. Pedro Vázquez. Pedro Vázquez. Roberto Escrivá Miñana i Roberto Escrivá Miñana. Per tant,
es declara jutge de pau suplent a Roberto Escrivà Almiñana per un nombre de 6 vots. Passem al punt 3, aprovació inicial de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic, utilització d'instal·lacions esportives. Considerant que per aquesta alcaldia s'ha incoat el procediment per a la modificació de l'ordenança reguladora del preu públic per a la utilització de les instal·lacions esportives del municipi del Real de Gandia, vist que per secretaria d'intervenció s'ha emès informe previ a l'adopció de l'acord, examinar la documentació que l'acompanya i d'acord amb l'article 197.2 de la llei 8/2010 de la Generalitat de Règim Local de la Comunitat Valenciana i l'article 21.1s de la llei 7/1985 de 2 d'abril de bases de règim local, es proposa a l'Ajuntament en ple l'adopció del següent acord. En primer lloc, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança reguladora del preu públic per a la utilització de les instal·lacions esportives del municipi de Real de Gandia en els següents termes. En primer lloc, modificar l'article 4.3 de l'ordenança en aquest sentit. S'eliminen els bonus de la piscina, que consistien en 15 entrades per 18 euros i 30 entrades per 45 euros. Es modifica l'article 4.3, quadre de tarifes en el següent sentit. Una entrada individual a la piscina diària per 4,5 euros. Es modifica l'article 5, meritació i pagament previ. S'afegeix l'apartat 5.5 que dirà: el preu públic s'abonarà a l'Ajuntament del Real de Gandia en el seu horari habitual o excepcional, si és el cas, incloent-se la recaptació directa de les instal·lacions esportives. En segon lloc, exposar al públic l'anterior acord mitjançant anunci que s'inserirà en el butlletí en el taulell d'anuncis municipal durant el termini de 30 dies hàbils a comptar des del dia següent d'aquest anunci en el butlletí oficial de la província, dins dels quals els interessats podran examinar l'expedient i presentar les al·legacions que estimin oportunes. Considerat que en el cas que es presenten reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat, l'acord serà definitiu en base a l'articles 17.3 del text reforç de la llei reguladora de hisendes locals. Facultat a l'alcaldia per a subscriure els documents relacionats amb aquest assumpte. ¿Alguna intervenció? Sí. Sí, preguntar per la pujada de la tarifa si hi ha algun motiu especial. El motiu, sabem l'any passat el que va passar, sobretot les primeres setmanes i després també una miqueta, hem estat mirant els preus de les piscines del voltant, d'acord? Del voltant de Gandia, de pobles colindants i una miqueta, tot estem per baix, una miqueta de regular-ho i sobretot com tenim un preu econòmic com és el tema del carnet que és econòmic, d'esta manera l'any passat el d'euro i mig no va tindre massa bona recepció i per solventar el que va passar l'any passat. I els bonos? Perquè com el preu, el carnet són 22 euros i el bono pràcticament no té ninguna. Abans sí que tenia un poc més de sentit el bono perquè diferenciaves l'empadronat o no empadronat. Si d'esta manera, pràcticament és que no té cap sentit altre l'abonament quan per 2 euros més tens el carnet per a tot l'estiu. Era per agilitzar i per facilitar. D'esta manera, si vas amb el carnet, evites el tema de diners i per motivar a que la gent estigui amb el carnet. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova per majoria. Passem a la part B, activitat de control, punt 4, donar compte de correspondència. Es dona compte de la correspondència de registres d'entrada i d'eixida del 14 de març fins al 8 d'abril. I punt 5, donar compte de resolucions d'alcaldia. Es dona compte de les resolucions d'alcaldia 2025-210 fins a la 2025-278. I abans de passar a les preguntes, portem l'urgència, que els portaveus ja la sabien, era de portar el projecte d'obres de renovació urbana del barri del Sifó, que com sabeu ja estava en la DIF presentat i estem a l'espera que tant carreteres com Ministeri donen l'ok, una vegada convocat el plenari i van donar, d'ahir la urgència. Primer anem a votar la urgència. Vots a favor? S'aprova per unanimitat.
Vist que l'Ajuntament del Real de Gandia es planteja la necessitat de realitzar obres de renovació urbana del barri Sant Pó, l'esmentat projecte es va adjudicar per aquesta alcaldia a Jonàs Durán Mora, enginyer de camins a número de col·legiat X, el qual l'ha redactat i entregat ascendint el seu import la quantitat de 336.570,87 euros IVA inclòs. Vist l'informe favorable de Diputació de València de data 4 d'abril de 2024, vista la resolució del Cap de Servei Territorial d'Infraestructures Públiques de València de data 26 de novembre de 2024, perquè s'autoritza la realització de les obres a la urbanització del barri Sipó, junt a la carretera CV 686, entre els punts quilomètrics 3.390 i 3.445, condicionat al compliment de les condicions generals i particulars que s'identifiquen en la pròpia resolució, vist l'informe del Cap de Servei Territorial d'Infraestructures Públiques de València de data 11 d'abril de 2025, per la qual s'accepta la solució proposada pels tècnics, vista l'autorització del Ministeri de Transports i Mobilitat Sostenible, Direcció General de Carreteres de data 27 de gener de 2025, per la qual s'autoritza la realització de les citades obres, vist que l'import de l'obra ascendeix a 336.570,87 euros i els recursos ordinaris del pressupost vigent ascendeixen a 2.922.560 euros, és competència del ple de la Corporació l'aprovació del projecte per ser l'òrgan de contractació al superar el 10% del percentatge de l'import del projecte respecte als recursos ordinaris, concretament un 11,52%. Considerant el que s'ha exposat anteriorment, i d'acord amb l'establert de la disposició addicional segona de la Llei 9/2017, es proposa a l'Ajuntament del Ple l'adopció del següent acord. En primer lloc, aprovar el projecte de renovació urbana del barri Sipó, ascendint el seu import a la quantitat de 336.570,87 euros. En segon lloc, que es duga a terme el replantej del projecte d'obres de conformitat amb l'article 236 de la Llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic aprovat per Reial Decret Legislatiu 3/2011 de 14 de novembre. ¿Alguna intervenció? Sí, esta reforma venía subvencionada de alguna manera por alguna entidad. Per el pla de govern d'ingressos de la Diputació. El projecte ja està? Sí, el projecte ja està i està a disposició vostra en l'Ajuntament. Ja està. Està el projecte presentat, està aprovat per la Diputació al 100%, perquè el projecte d'enguany en el pla verd d'inversió ha de complir uns certs requisits d'ODS, ha de ser instal·lacions esportives, parcs i jardins, també algo en el sitio de l'AUIA i l'altre 70% ha de complir una sèrie de requisits d'ODS que aquest projecte es complís. Però estava condicionat a el que vos dia, a l'OK de carreteres i del Ministeri. Per tant, una vegada tenim això, en breu que es començarà a tenir condicions, però que el projecte està a la disposició vostra en l'Ajuntament complirà. D'acord? Alguna pregunta més? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I passem a l'últim punt de l'ordre del dia. Pregs i preguntes. Vicent o no? Correcto. Sí, preguntar primer que todo respecto al centre de salud. L'última pròrroga que he vist acaba el 30 d'abril, si esta serà ja al final de l'obra o hi ha alguna altra pròrroga demanada més. En quant als bars jubilats, si es pot explicar un poquet si hi ha algun problema sobre perquè encara no està obert. També preguntar sobre si les diverses voltes que han vingut els veïns de Monterrey a explicar les seves reivindicacions, que com està l'assumpte en general. I per últim, sobre la llum al Parc dels Peixos, la llum del que és dins del parc, on estan els columpios i tal, que està oberta tota la nit, si es podria programar d'alguna manera, o si fem un sensor de moviment o alguna cosa així. Com a detall, es diu Parc 25 d'abril. Que Parc dels Peixos ja queda en poca sèrie infantil. Bé, us ho coneguem. Sí, ja, però té jo. A veure, centre de salut, en principi, jo que sàpiga, no n'hi ha cap pròrroga, no hi ha nada. Parlant dels tècnics, diuen que estan ja en la recta final. Fins ahir puc, parlant amb el tècnic divendres la setmana passada, pràcticament l'última certificació estava. Respecte a la llar de jubilat ja s'ha explicat, estem a l'espera que l'empresa de gas natural és la que té la competència per a poder-ho fer i els tècnics municipals, Vicent Signes, que si vol comentar, estem en ello i demà per al matí també es farà una espècie d'incident i de reclamació a l'empresa, perquè sí que és de veres que és que aquesta empresa ho fa aquesta empresa o no n'hi ha cap possibilitat. Doncs estem a l'espera, també s'ha parlat amb la persona
que portarà adjudicatari a veure si n'hi ha alguna possibilitat de que potser ho hem de parlar, de que poguera obrir encara que no s'haguera en un plan B. Però no és una cosa que depenga de nosaltres, perquè no tenim la relació de si poguera ser una altra empresa, però és eixa. En els veïns de Monterrey, en els de Monterreal, en els del Real, quan ens hem reunit, anem reunint-nos i anem parlant. L'última vegada que vam vindre així, ja vam vindre i no vam fer cap intervenció de manera pública. Però sí, estem en contacte amb ells, igual que en altres veïns, i els problemes van solventar-se i problemes van eixir en el dia a dia, però que en un principi que sapiguem nosaltres no n'hi ha res a destacar. I el del parc 25 d'abril també ja s'ha passat, està previst ja en la nova actuació que vaig a fer-se, que es ficarà l'any 2009, ja està programat per a que estigui una miqueta estipulat. D'esta manera també, sí, falta veure si el ficar un sensor el que poguera variar, perquè això a vegades s'ha parlat, si està la llum, alguns diuen, si no està la llum, alguns es queixen perquè entra gent allí i pot fer malbé, no saps massa bé quina és la millor solució, però que sí que estem en ello. I penso que del plenari passat no teníem res per a contestar. Quan estava pagat la llum de l'edició va pensar que estava fos, que entrava gent, de termins, i descompungis, i vam posar la llum. No, pues es podrà canviar el compte del foc que tenia, es podrà posar algo que il·lumini, que doni tranquil·litat als veïns, però que no estigui el foc així, si poguera relaxar. I penso que ho tenim tot pràcticament contestat. Passa la sessió, a la vesprada.